Avui hem vingut al quart simposi internacional sobre l'ensenyament del català. Hem vingut per tractar els graus de magisteri i també per saber com està l'ensenyament de la nostra llengua. Com sabeu, la societat està en evolució constant i el mestre també ho ha d'estar. Volem saber per què en aquest 2014 els estudiants que vulguin ser mestres han d'aprovar obligatòriament els exàmens de català i castellà de la selectivitat. I també volem saber les claus per ser un bon mestre. Si us sembla, anem a esbrinar-ho. És molt important la llengua, tant per comprendre com per expressar. Aleshores, treballar la llengua des de totes les àrees crec que és fonamental. Si un mestre no sap català, no sap castellà, si no sap parlar, no sap llegir, no sap escriure bé, com pot ensenyar als alumnes a parlar, a llegir i a escriure bé? Un mestre ha de saber llengua. És model de llengua oral i és model de llengua escrita. Els hem d'orientar i ensenyar les millors tècniques per continuar aquesta immersió que ja sabem de fa molts anys que funciona i funciona bé. Siempre que tengas asegurada la competencia en las otras dos lenguas, todo lo que sea fomentar el conocimiento de una tercera lengua, pues siempre redundará positivamente. Desde luego eso les va a abrir a los futuros docentes, les va a abrir muchas puertas. Al estudiante de un grado de formación del profesorado, sin ninguna duda, es un valor añadido. One thing that's very important is to address the issue, as I did in my talk, about integrating language and content. I think it's very difficult to do that, and so they need to be quite creative and also understand, have a substantial understanding of the language they're teaching, so they need to know its grammar and so on, but not necessarily in order to teach that grammar traditionally through language analysis, but being able to integrate it successfully into the content and the activities that students are doing that are related to content. A good teacher really understands the concept of scaffolding so that they know that they're there to help students do something they cannot do on their own. And so they're providing them all sorts of support to help them, but they're also making the task more and more demanding while they're withdrawing their support, so that learners end up being able to do the task autonomously. Un bon mestre, aquell que fa les classes realment atractives, sap captar l'atenció de tots els seus alumnes des del minut 1, atén les necessitats de tots i cada un d'ells i a la vegada ofereix el màxim de recursos i el màxim d'aprenentatges possibles. Crec que ha de ser una persona que siga capaç d'empatitzar amb els alumnes, de saber quines necessitats tenen. Per començar, una persona que sigui capaç de crear un vincle afectiu. I que no sempre només en conceptes i continguts, sinó que s'aboqui a la societat, la transformació de l'entorn. Sí. Que són les persones, que és l'entorn, que ho és tot. Fer-los de guia i d'una mica de pilar perquè ells mateixos vagin construint el seu aprenentatge i que vagin escollint el seu camí. Que els posi reptes, no? Que els faci pensar. La carrera de mestre hauria de ser una de les carreres més mimades de la societat i que el mestre s'hauria de privilegiar perquè el mestre en aquests moments té la clau del nou país. El que fa la llei Wert fonamentalment no està en la llei Wert, que han de fer els mestres com a col·lectiu, i per tant els seus representants, els moviments de renovació pedagògica o els sindicats, evidentment, posar-se del costat de la gent que en Catalunya pensa que això no ha de ser d'aquesta manera i defensar que no es canviï. Mentre es feien el simposi durant els anys
entre simposi i simposi. El català sempre ha estat agredit. Si la independència de Catalunya comporta il·lusió, tant pel fet de decidir-la com pel fet de guanyar-la, aquesta il·lusió pot revertir en l'escola. Evidentment, amb un nou estat s'ha de destinar més pressupost a l'educació, això vol dir que hi ha d'haver una ràtio de mestres per alumne més alta, entre altres coses perquè tenim una societat molt diversa, amb grans desigualtats socials i tota una immigració que s'ha d'adherir al projecte social i nacional del país. I això o es fa des de l'escola amb molta atenció o no es pot fer. Se suele decir que creer es poder y el factor clave es la motivación. Es verdad que hay diferentes aptitudes, hay gente que tiene una mayor facilidad para las lenguas que otras, pero con trabajo, con ganas y con la motivación adecuada, ningún objetivo es inalcanzable. No és una resposta adequada mai, dir vull ser mestre perquè m'agraden els nens, no. T'ha d'agradar la professió. El primer que diria és, si no saps què fer, no et fiquis en magisteri, perquè trobo que magisteri és una carrera de la qual has de tenir vocació. Ha de ser una tasca a la que t'hi vulguis dedicar completament i de manera natural, no perquè la nota t'arribi o no t'arribi o perquè siga fàcil treballar de mestre o no. Teaching is just so important, and countries need to realize that educating children is really creating the future of that country.